els voldria fer una abraçada immensa i un gran agraïment. Efectivament, hom, els que a vegades ens hem enyorat molt en aquests anys republicans i pensem en alguns mecenes que van saber quines obres d'art calia comprar perquè les nostres col·leccions doncs, tinguessin aquella vocació universal que sempre... I les institucions públiques han de tenir molt clara una política d'adquisicions pública, però també molt important aconseguir la col·laboració del que són, del que és la iniciativa privada i del que és la, el que nosaltres tot sovint ens agrada dir que són els mecenes de la cultura, en el cas que ens toca ara. No? Per tant, jo crec que avui hem coincidit aquí una iniciativa pública amb una idea clara del que vol i del que intenta. Moltes gràcies. Perquè aquesta pensa d'un xuc. Sí, sí, sí. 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 Sí, sí, sí.